cauries patint en una cursa que no t'importa que t'hostil, et surt sacrament, que no porta ni a dubtes que t'envolten i que molts quilòmetres els has fet perquè toca, per inèrcia, pressió social, és igual, convivència professosa, que no vas per bon camí con tu esposa. Cuando suben al stage sabes que lo van a incendiar, da igual si es un estadio o en un pequeño bar.